veure aquesta piràmide de valors és ben bé l'evolució que ha fet Espronis. En aquests darrers 50 anys, des de la base, amb el respecte i l'atenció a les persones i fins a l'excel·lència, un camí que no té fita, sinó que anem construint amb el suport de molta gent, institucions, empreses, el voluntariat, imprescindible per nosaltres, també les famílies que ens fan confiança, la nostra plantilla i el motor d'Espronis, de la qual em sento molt orgullosa. I acabaré amb el compromís del molt honorable president Quim Torra, blanenc, i també de part del conseller Shakir El Homrani, el compromís explícit amb Fundació Espronis per tal de que en aquesta legislatura podem fer possible una nova llar residència a la Fundació Espronis i per tant podem seguir prestant serveis i treballant per la qualitat de vida de les persones i famílies. Però com bé sabeu, tot es mou i Espronis sempre des dels seus inicis ha anat creixent, creixent i creixent fins a ser el que ara us ha dit a Maria Dolors. Una gran fundació amb un gran cor i que fa una tasca immensa. Deixeu-me que l'Ajuntament de Blanes li doni a la Fundació Espronis el motiu del 150 aniversari aquest present. És l'escut de la vila de Blanes.